playing the morning light. Oh, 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 it's magic, you know. Never believe it's not so. It's magic, you know. Never believe it's not so. Another sunny day, and dreaming far away, dreaming on my pillow in the morning. I've never been away, I've never seen a day break, leaning on my pillow in the morning light. Oh, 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 it's magic, you know. Never believe it's not so. It's magic, you know. Never believe it's not so. Va volar fins al seu niu. Els seus germans i els seus pares es van posar molt contents i van començar a cridar una altra vegada. Com cridaven els ocells? Piu, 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 piu. Després, els nens van descansar per poder gustar. En Jordi va arribar amb una bossa plena de cireres. De quin color són les cireres? Vermelles! A veure, qui aixequi la mà a qui li agraden les cireres. A mi! Molt bé, són molt bones. Aleshores, els nens van fer una rotllada i van seure a terra per menjar-se la... Cireres! Els bons nens eren molt bromistes i es van posar les cireres A les orelles! A les orelles! i què semblaven? Això no ho sabem. Arracades! Arracades! Molt bé, semblaven arracades. I quan van acabar l'excursió van pujar a l'autocar molt cansats i van tornar cap a... A l'escola! Molt bé. Molt bé. I com t'ha pintat? Com t'ha Està acabat? com... Llavors, us ha agradat? Sí! Què els hi fem? Xip, xip, xip!